Avui tornem a fer una d'aquestes jornades d'anàlisi postelectoral entre el Col·legi de Politòlegs i Politòlogues i Sociòlegs i Sociòlogues, no ens en oblidem, i l'Institut de Ciències Polítiques i Socials. I avui, com no pot ser d'una altra manera, fa just una setmana que hi van haver les eleccions presidencials i més que presidencials als Estats Units, i per tant toca analitzar-les i toca saber el que ha passat, més que el que ha passat, el per què ha passat. Per fer-ho tenim amb nosaltres dues persones fantàstiques que jo he vist més o menys el material i estic molt segur que ens donaran claus i ens donaran idees molt interessants sobre per què ha passat el que ha passat. Són la Mònica Clua, que era fins fa 15 dies catedràtica de Ciència Política a la Universitat de Texas, però afortunadament s'incorpora al sistema universitari del país, a la Universitat Pompeu Fabra, i l'Anna Polo, que és politòloga també, potser l'haureu vist perquè és una persona que es prodiga pels mitjans de comunicació. Ja sabeu que una de les causes de que tot vagi malament és perquè hi ha molts politòlegs i moltes politòlogues als mitjans de comunicació últimament i això fa que tot s'esguerri. D'acord? Us deixo amb elles, ja sabeu, elles faran la seva anàlisi i després obrirem la paraula a la sala per poder-hi tots poder dir-hi la nostra i poder preguntar-los coses. D'acord? Moltíssimes gràcies per ser aquí i endavant. Començo, perquè llegeix el PowerPoint. Sí? Tu, després tu, Mònica. Això ja està encès, això? Diria que sí. Parla? Hola, sí que està encès. Molt bona tarda, moltíssimes gràcies a tots per venir, per ser-hi aquí en aquesta plujosa tarda de la Dana. Moltíssimes gràcies a la companya, que estic segura que farem. Hem fet un predebat abans i estic segura que sortiran coses molt interessants. I, a veure, havia començat una primera una presentació amb la pregunta òbvia per què va guanyar el Donald Trump, però, òbviament, després d'una setmana i sent tots politòlegs, politòlogues, sociòlegs i sociòlogues, deveu estar ja absolutament farts de tanta anàlisi i tanta dada i tal, i vaig dir, anem a fer-ho d'una manera una mica més dinàmica i més divertida. Jo en aquesta presentació faré una cosa que han fet pocs mitjans en aquestes sessions, que és recomanar-vos llibres perquè anem enterant-nos de què ha passat i quin és sobretot el rerefons. Primera pregunta que us faig. Realment ha guanyat per tant? La veritat és que no. És a dir, és veritat que la sensació és que ha arrasat, Donald Trump ha guanyat per molt, però compta amb una dada. Si mirem les dades de la comparativa del 2020-2024, realment el Donald Trump només ha pujat un 1,1% de vot i el gran problema ha estat realment que la Kamala Harris ha perdut gairebé un 12% del vot, és a dir, ha perdut gairebé 14 milions de vots en 4 anys. I aquesta és una de les qüestions que hem de tenir en compte. És a dir, el Donald Trump el que ha fet és aguantar en unes circumstàncies molt difícils, però realment, més que guanyar el Donald Trump, el que ha fet és perdre la Kamala Harris. Tenim en compte això. Ara bé, el que ha passat realment, i per entendre, aquest és el mapa que heu de tenir al cap, és que realment el Donald Trump el que ha fet és pujar en tot el que podia pujar. És a dir, ha pujat en pràcticament tots els nivells socials, en tots els grups demogràfics, gairebé en tots els estats, i el mapa que teniu aquí és el de fa 4 anys, el de 2020, aquest mapa d'aquí és el del 2024. Les fletxetes blaves són les fletxetes on pugen els demòcrates, les fletxetes vermelles és on puja el Trump. Llavors, comparativament, al 2020 tens llocs on puja una mica el Donald Trump, tenies una mica on pujava el Biden, però en aquest mapa d'aquí, que representa les eleccions, això és els llocs on ha pujat el Donald Trump. I encara faltava la meitat del país per comptabilitzar en aquest mapa. Llavors, teniu en compte que ha pujat a tot arreu.
I aquest és el gran tema d'aquestes eleccions. És que aquest home ha pujat en tot arreu, tots els territoris tradicionalment considerats demòcrates, el famós Blue Wall, això l'haureu sentit a parlar moltes aquests dies, el famós Blue Wall que sempre feia com de frontissa dels republicans, pràcticament destruït, i ha pujat territorialment a tots els llocs. I a més, a tots els grups demogràfics excepte a 2, és a dir, ha pujat en pràcticament tots els homes, compta amb el tema de les dones, perquè també ha tingut molt bons resultats entre les dones, excepte en dones negres, que sí que és veritat que les dones negres van votar majoritàriament a la Kamala Harris, i excepte les persones blanques de major renda que van votar a la Harris. Tota la resta, latinos, homes negres, homes sense estudis universitaris, tots els demogràfics que podeu pensar, tots ha guanyat el Donald Trump. Llavors, aquí està la pregunta, és realment, una de les preguntes que ens hem de fer és si els Estats Units s'han convertit en Truponlàndia, perquè realment el que sempre es deia que els Estats Units estaven absolutament polaritzats, que realment cada cop la polarització era més gran i realment el Donald Trump els ha unit entorn d'ell, perquè realment el que s'està fent és, estem davant pràcticament del que és un canvi de paradigma dels Estats Units. Molt poques vegades veiem això. Jo tinc la sensació una mica d'unes dades que no es veien des de l'època del Ronald Reagan. El Ronald Reagan va suposar un canvi d'època de dinàmiques electorals i jo penso que el Donald Trump el que representa no és una victòria sinó és un canvi de cicle. Jo tinc la sensació de canvi de cicle, que a partir d'aquí canviaran moltes coses i no només temes electorals. Una altra cosa que us volia dir, i he posat aquest tuit perquè l'entengueu, i això explica moltíssimes coses. La Kamala Harris va guanyar entre la gent de més renda, és a dir, el Partit Demòcrata ha mutat de les persones d'un partit que defensava la classe obrera a convertir-se en un partit que el voten les persones de més renda. Però, en canvi, les persones de menys ingrés, de menys de $100.000 l'any, totes aquestes persones se les han dut totes al Donald Trump. És a dir, el Partit Republicà, o el moviment MAGA, millor, perquè jo penso que ja no hem de parlar del Partit Republicà, sinó més del moviment MAGA, d'aquest Make America Great Again, s'han dut tot el que és la classe mitjana i el que és la classe obrera. És a dir, gent que tècnicament hauria de votar els demòcrates, se l'han endut tradicionalment els republicans. Això és una cosa que ja vèiem d'abans, això ja es va veure molt el 2016, es va tornar a veure el 2020, però ara ja és la constatació absoluta que realment el Partit Demòcrata ha mutat en el partit de les elits, en el partit dels rics, en el partit de Hollywood. Hi ha una cosa molt divertida, abans de les eleccions a mi em van trucar moltes vegades per fer xerrades i converses sobre les eleccions dels Estats Units i sempre em deien: parla de la Taylor Swift. I sempre em deien, és superimportant en aquestes eleccions. I jo sempre deia, la Taylor Swift no representa absolutament res en aquestes eleccions ni tindrà cap impacte, però ningú es creia. Però hi ha aquesta percepció dels demòcrates com a representants només d'una elit cultural i econòmica molt determinada, que són totes aquestes elits de Hollywood, totes aquestes elits de les celebrities, els cantants i tal, però que no representen el ciutadà dempeus. Llavors, aquí comencen els llibres. Aquests són els 4 llibres que us volia començar per recomanar-vos, per entendre una mica el que ha passat i per veure totes aquestes transicions. Primer, el millor llibre que s'ha escrit sobre els Obama, sobre el matrimoni dels Obama, és aquest de Judy Cantor. El Judy Cantor és una periodista del New York Times i era una dona que ella, al pròleg, explica que ella és una persona que va votar l'Obama, que era molt entusiasta i tal, però va fer per mi el que era la millor radiografia dels 2 mandats de l'Obama. I en el sentit que també va ser molt crítica, però quan va sortir aquest llibre, inclús la Michelle Obama es va queixar que no la deixaven gaire bé. I aquí comença el tema. Jo tinc la sensació moltes vegades que des d'Europa, primer, des d'Europa només coneixem dels Estats Units Manhattan i una mica Nova York i algú s'hi ha fet una mica Boston i s'hi ha fet una mica San Francisco i tu Texas, no? Però bàsicament no coneixem absolutament dels Estats Units. Quan surts de Manhattan la cosa canvia radicalment.
De la mateixa manera, tinc la sensació de que Europa es va mirar sempre a l'Obama com un gran déu messiànic que no podia fer malament a ningú i que tot va ser perfecte i meravellós i tal, i la realitat no va ser tan elogiosa. Aquest senyor va cometre molts errors, jo crec que comunicativament va ser unes campanyes molt bones, vam aprendre tots molts, jo vaig ser voluntària de la campanya de l'Obama i vaig aprendre molt, però en la seva política, sobretot en política econòmica, va cometre errors que la premsa no va saber reconèixer. I ja es veia una desafecció dels votants respecte a Washington. Jo penso que aquest llibre és el llibre que millor realment explica aquest divorci total entre la imatge que ens volia vendre la premsa i el que realment va passar. I llegint el llibre realment entens perquè després va guanyar el Donald Trump. Després tens aquest llibre que es diu The Amateur, d'Edward Klein. Aquest llibre és el llibre que es llegia al Donald Trump per trobar els arguments en contra de l'Obama. És un llibre que va inclús arribar a recomanar el Donald Trump per tota la gent que era crítica amb l'Obama. És un llibre que te'l llegeixes com a politòleg, sempre des d'una versió molt crítica, entenent que és un llibre, però tens tot l'argumentari que després s'ha utilitzat en contra del tema de l'Obama. Bàsicament, el tema que l'economia no anava tan bé com ens feien dir, tota l'emergència del tema woke, del tema de la identitat de gènere, que és un tema que després parlarem, i tot això ja està en aquest argumentari que és The Amateur, una persona amateur, que per cert comença dient que la Hillary Clinton odiava l'Obama i explica una mica les guerres que hi havia entre ells i tal. És un llibre realment interessant. El tercer llibre que us recomano, i aquest és molt bo, està traduït al castellà, crec que no està traduït al català, és Don Wyden, de George Parker. Aquest és el llibre que millor explica el declivi de la classe treballadora, sobretot aquests estats, el que es deia el Rust Belt, aquestes persones que fa unes dècades tenien feines estables, que treballaven normalment en indústries dels cotxes, que podien tenir les seves cases i tal, i cada cop i volta totes aquestes indústries es van a l'estranger, se'n van a la Xina, se'n van a Mèxic i tal, i totes aquestes comunitats acaben absolutament destruïdes. Llavors explica una mica tota aquesta evolució de tota aquesta classe blanca que va passar d'una classe blanca protegida, que creia en el sistema, que tenia certs drets, a una classe blanca absolutament deixada de la mà de Déu. La veritat és que si vas per llocs com Detroit i tal, és que són ciutats fantasmes, o sigui, és horrorós. Aquestes ciutats que havien tingut indústries molt punteres, molt riques, molt dinàmiques, ho van perdre tot de la nit al dia i ningú els ha ajudat i porten dècades sense que ningú els hagués ajudat. I això explica moltes coses. Aquesta gent, moltes vegades a la premsa es diu que els votants del Donald Trump són gent molt racista i molt misògina i odien a les dones i odien als negres. A veure, i deixem-ho clar, els votants del Donald Trump no són ni misògins ni són racistes. El que tenen tots en comú és que estan absolutament farts del sistema i és molt diferent i és un fartatge que jo penso que abans ho comentàvem, que també està molt present a les nostres societats avui en dia aquí, aquesta sensació de s'han oblidat de nosaltres. I què ha passat? Que el Donald Trump ha dit jo vinc a defensar-vos i ha fet una qüestió molt messiànica. Jo l'any 2016 vaig fer un exercici una mica agosserat, però vaig escoltar un míting sencer del Donald Trump, perquè vaig dir, un tio que domina tant ha de dir alguna cosa. Llavors, feien els mítings per Facebook, per streaming de Facebook, i era molt interessant perquè durant els 10 primers minuts sí que és veritat que el Donald Trump feia de Donald Trump. Insultava la premsa, que la CNN és no sé què, no sé quanto. Però quan acabava aquests 10 minuts començava a parlar de l'economia, de manera una mica caòtica i de manera una mica poc estructurada, però el que es deia és us han deixat sols, han portat tota la indústria fora i jo el que faré és enfrontar-me a la Xina, posar aranzels i tornaré a aquestes indústries als Estats Units. I per això el van votar. Bàsicament per l'economia el van votar el 2016 i l'han tornat a votar ara mateix. I després, ja per acabar, el Hillbilly Elegy, que aquest és el llibre que va escriure el J.D. Vance. J.D. Vance ara serà vicepresident dels Estats Units
i diuen que serà el proper, com a mínim candidat, diuen que és el gran hereu del Donald Trump, perquè el Donald Trump no es pot tornar a presentar, i diuen que aquest senyor, el J.D. Vance, que és d'Ohio, hi ha la sèrie de Netflix, si algú no es vol llegir el llibre, ja van fer la pel·li, i per cert la pel·li està molt ben feta, que explica realment aquesta classe blanca amb molts problemes. El J.D. Vance té una vida absolutament horrorosa. La seva mare era drogadicta, el seu pare va patir violència de gènere, el nen va patir violència, o sigui, va ser una vida molt desestructurada. Aquest home després va continuar, va arribar a l'exèrcit, es va treure a una carrera universitària, es va fer milionari, o sigui, és el gran somni americà una mica, però explica molt bé el que és una família desestructurada, perquè moltes vegades les elits de Manhattan i tot això miren una mica tot el que és Arizona o Ohio i tal, una mica per sobre de les esquenes. I són comunitats que s'enfronten amb molts problemes. També el fentanilo, tot el tema de drogues i moltes qüestions que realment moltes elits de Washington o moltes elits de Nova York no tenen ni punyetera idea de què estan passant. Què més? Què explica la victòria de Trump? La victòria de Trump també s'explica per nostàlgia del Donald Trump. I s'explica en el sentit que sempre tenim la sensació que quan el Donald Trump va guanyar el 2016 va ser un president nefast, absolutament desastrós per l'economia, quan en realitat va ser en moltes coses bastant bo president, o com a mínim va millorar moltes de les coses. Aquí us poso algunes qüestions que va fer. Moltes vegades se li va criticar que es carregaria a l'Obamacare, aquest famós decret de l'Obama que va canviar tot el tema de la seguretat social, tot el tema de la sanitat pública. En realitat, el que va fer va ser impulsar-ho, li va donar molt més diners, amb la qual cosa la protecció social, de seguretat social dels americans amb el Donald Trump va millorar, tot i que als demòcrates no els agrada reconèixer-ho, però van estar millor. Va millorar el tema de la seguretat nacional, el Pentàgon funcionava fatal i realment el va estructurar. Va perseguir delictes financers, és a dir, van fer lleis molt bones per perseguir delictes financers, va rebaixar moltíssim els impostos, sobretot a la classe mitjana, va fer un gran paquet, crec que van ser 3 bilions de dòlars en rebaixes d'impostos. Sobretot va plantar cara a la Xina, amb aquesta gran guerra comercial que va començar contra la Xina. Va subsidiar moltíssim els agricultors, recordem que és una indústria molt complicada, i sobretot va crear 6,7 milions de llocs de feina. És un dels pocs presidents que pot dir que en el seu mandat han millorat els negres i han millorat els hispanos en termes de col·locació i llocs de feina, cosa que no havia passat amb l'Obama, recordem-ho. I després un tema que no he posat aquí, però també la immigració va baixar i es va millorar tot el que era la gestió de la immigració. Recordem una cosa que mai es té en compte, que és que l'Obama tenia fama d'expulsió en chief, perquè deien que el major nombre d'expulsions d'immigrants, refet, les havia fet l'Obama, no les va fer el Donald Trump. Amb la qual la gestió de la immigració, tot i que ens costi reconèixer, no ho va fer tan malament. És veritat que després va fer coses horroroses, o sigui, tot el tema del canvi climàtic, tot el tema de drets de les dones i tal, però recordem que hi ha coses que va fer ben fetes i també se li ha de poder reconèixer. Sobretot, què va fer bé? Tot el tema dels salaris, i aquí ja comença la cosa dura. Això és com van créixer els salaris amb el Donald Trump i com van baixar amb el Biden, i això ho explica tot. La sensació de molts americans és que amb el Trump no els agradava com tuitejava, sí que és veritat que deien que era molt brut, molt barroer i tal, però vivien bé, i punt. I això és el que importa en les eleccions. I després això, el gran tema d'aquestes eleccions, que és la inflació. I això és el que ha explicat tot. Aquí, aquest gràfic és, la línia vermella és com han pujat els preus dels productes d'alimentació, els food prices, aquí, i després amb el tema de l'habitatge. I veieu com han pujat amb el Biden i totes les línies blaves són amb la resta dels presidents, perquè veieu exactament
que realment la pujada de preus ha estat estratosfèrica i la percepció de la gent és que no arribava a final de mes, que donava igual si tenies feina, si no, no arribaves a final de mes. O sigui, la inflació va pujar moltíssim, sobretot després de la pandèmia. Sí que és veritat que el Joe Biden va intentar controlar-ho, però la percepció és que les coses anaven molt malament a nivell econòmic. Després, tot el tema de la immigració, és a dir, durant el mandat Biden, el tema de la immigració s'ha absolutament descontrolat, i aquí us poso les dades. Normalment entren al país de 300 a 500.000 persones l'any, amb el Joe Biden normalment entraven 2 milions cada any, amb la sensació de això se'ns ha anat de les mans. La sensació que hi havia moltíssima gent és que això s'estava. A veure, els americans no són gent antiimmigració, no hi ha res que els agrada més que aquestes imatges, aquestes històries de vaig arribar amb $100 i vaig acabar fent un imperi i tal, això els encanta. Però volen una immigració legal i sobretot organitzada i ordenada i que tot es faci bé. I aquestes dades de 2 milions de cop cada any hi havia sensació d'obertura de fronteres sense cap mena de control. I això també ha tingut el seu cost. Després, un altre element enorme, que és la reacció contra la ideologia woke. I això és un tema molt delicat, sobretot quan ho expliques a persones europees, però és veritat que s'ha nedat a les mans tot el tema woke. Als Estats Units ja és fanatisme identitari. L'altre dia m'explicaven que, no sé si a la Universitat de Texas passaria el mateix, però a la Universitat de Colúmbia, quan fas la matrícula i tal, has de posar els teus pronoms. El tema dels pronoms, de si ets dona, home o tal, hi ha una categoria que eren 50 categories. O sigui, és una cosa impressionant. Llavors, què ha passat? Que tot això, totes aquestes qüestions han fet que molts homes, sobretot molts homes joves, hagin tingut una reacció. No perquè es tractin temes de dones, o sigui, la gent entén que les dones han de pensar en els seus drets. La Kamala, per exemple, ha fet molta èmfasi en els drets reproductius de les dones, el tema de la prohibició de l'avortament i tot això. I tot això és molt important que es digui. El problema és que molts homes i molts homes joves han sentit que temes que a ells els afecten no s'està tractant en els mitjans. I sobretot hi ha un tema que això també passa a Catalunya, passa a la resta de l'estat espanyol, que és el tema dels suïcidis, per exemple. Hi ha una veritable epidèmia de suïcidis, la gran majoria són homes, aquí teniu les dades, i d'això no s'ha parlat absolutament res. I això ha fet que molts homes, en comptes de fer suport al moviment feminista, el que estiguen és anant-se al moviment feminista i fent una onada en contra. Després, el que us comentava, la percepció del Partit Demòcrata com a partit d'elits. Aquest és un mapa que explica una mica on estan els votants i on estan les elits del partit. És a dir, en posicions com diversos temes, 10 temes per demòcrates, independents i republicans, on estan què pensen els votants i què pensen les elits de cada partit. La diferència, sempre hi ha una mica de diferència. Els republicans, les elits són una mica més radicals que el votant i tal. Amb els independents passa el mateix. Però els demòcrates, les diferències cada cop són més bèsties. És a dir, les elits demòcrates són molt d'esquerres, molt radicals, i en canvi el votant demòcrata és un votant molt moderat, que també vol moderació en els seus líders. I hi ha un decalatge, hi ha un divorci enorme entre elits i el que és el partit. Després, la desconfiança dels mitjans de comunicació tradicionals. És a dir, moltes vegades estem parlant dels bulos, la desinformació, el tema dels fakes, el tema de no sé què. A veure, el gran problema, i això té una tendència que ja ve de llarg, és que hi ha una percepció que els mitjans de comunicació ja no són mitjans de comunicació, sinó que són mitjans de propaganda. Si tu llegeixes el New York Times, el que es fan és defensar els demòcrates. Si llegeixes l'altre, no hi ha una sensació de premsa equànime que realment et faci una anàlisi ben fet de pros i contres. Hi ha una sensació de guerra contínua per a veure qui fixa un missatge, no pas que et donin una informació. Amb la qual cosa la confiança en els mitjans tradicionals està en números absolutament vermells. Mai s'havien vist coses absolutament tan baixes. Què significa?
ja no significa que la gent estigui deixant de llegir el New York Times per anar-se'n a Twitter. Twitter, molta gent suposo que tindreu comptes a Twitter i tal i qual. El tema és que la gent tampoc mira ni Twitter. O sigui, el que hem vist en aquestes eleccions és una quantitat de vídeos d'internet amb teories conspiratives a qualsevol més boja, més radical i metal, que no havíem vist absolutament mai. O sigui, la gent s'està informant, utilitzem el verb entre cometes, a través de vídeos de YouTube conspiranoics. I això té unes conseqüències absolutament dramàtiques. I això també és una conseqüència que els partits, que els mitjans tradicionals no estan sabent oferir una informació veritable o com a mínim que desprengui confiança. I després un tema molt important. S'ha parlat molt de la narrativa, això als politòlegs ens encanta la narrativa i qui fa la narrativa i qui clava la narrativa i tal i qual. La narrativa és important, però l'important és entendre com funciona la societat i quines són les tendències de fons de la societat. A mi m'agrada molt aquest concepte alemany, el Zeitgeist, que és tots aquests corrents que realment determinen com votarà la gent i com s'estructura la societat. I el Donald Trump, ens agradi o no, és un geni entenent com van les tendències sociològiques. El tio no sé si és que les respira o com ho fa, però realment entén la societat millor del que l'entenen els suposats experts. I això es veu molt en dues coses. En els darrers estudis es veuen que els americans, i això és una cosa que també passa a Europa, sobretot els joves, hi ha una crisi de soledat enorme, la gent se sent molt sola, molt desatomitzada, el concepte de les comunitats s'ha trencat, el concepte de la família s'ha trencat, la gent ja no sap on agafar-se, diguem-ne, i després tot el tema de la religió, com aquest buit, com aquesta soledat i tal, està posant el paper de la religió. La religió ha tingut un paper essencial en aquesta campanya. El Donald Trump no és una persona que mai hagi estat especialment religiosa, però en aquesta campanya al principi va dir que havia tornat a creure en Déu, sobretot després que el van intentar assassinar, va dir que va tornar a veure Déu i tal i qual, i van començar a sortir totes aquestes imatges i tal, però compta amb el tema de com està pujant el tema de l'evangelisme, no tan sols als Estats Units, això també ho hem vist a Brasil, i ho comencem a veure en Europa, l'auge de tot el tema religiós una altra vegada per explicar motius de fons de la societat. I en relació amb això, el declivi del concepte de la democràcia liberal. Aquest és el llibre que s'està llegint ara mateix tot Washington per intentar entendre què nassos ha passat. És un llibre que també sabem que es va llegir a l'Obama. El Patrick Deneen és el gran ideòleg de la dreta americana i és un home que ha teoritzat tot el que està passant. Aquest és un llibre ja antic, però per mi és un dels llibres que millor explica aquest zeitgeist, aquest run-run de fons que està explicant moltes coses, i és que la gent ja no creu en el concepte de la democràcia tradicional, el demoliberalisme, que diem els politòlegs. I per què? Perquè la democràcia liberal va prometre que millorarien les coses i estem en societats on la desigualtat cada cop és més bèstia, hi ha més burocràcia que mai, estem pagant més impostos que mai i la percepció dels recursos que rebem és pitjor que mai, s'han carregat les comunitats, o sigui, no hi ha una percepció de que les coses estiguin millorant. I aquest és l'home que ha teoritzat millor de per què està disgregant-se la gran idea que ha vertebrat totes les societats després de la Segona Guerra Mundial. És a dir, el concepte de la democràcia mai s'havia posat en dubte. Doncs ara comencem a posar en dubte la supervivència del propi liberalisme, la democràcia entesa com a liberalisme. Això explica moltes coses, explica la pujada del feixisme, de los pardos rojos i totes aquestes coses. És un llibre sumament interessant per entendre tota la teoria de com s'estructura tot el que està passant. I ja acabo. I acabo amb una reflexió de fons que havíem començat a fer-ho abans que comencéssim aquí el debat. Jo, després que guanyés el Donald Trump, jo el que m'he trobat és un desastre d'anàlisi als mitjans de comunicació absolutament preocupant, perquè tinc la sensació que la gent, en comptes de fer anàlisi, ha fet peces d'informació explicant el que ells voldrien que hagués passat, no el que les dades et deia que estaven passant.
I crec que és important que fem una reflexió com a politòlegs, com a sociòlegs, com a politòlogues i sociòlogues, entre la diferència entre l'anàlisi, i nosaltres com a professionals ens devem a unes dades, i el wishful thinking, això que diuen els americans, el pensament màgic, diguem-ne, que alguns prediquen tant. Pensar tota aquesta gent que et deia la Kamala arrasarà i tot això, hi havia dades de sobre per saber que el Donald Trump trauria com a mínim molt bon resultat o com a mínim guanyaria. Tinc la sensació que en comptes de llegir la realitat tal com és, amb tota la seva crudesa i amb tots els seus matisos, ens estem quedant amb debats molt pobres, molt superficials i que no expliquen realment el que estan passant. I després, si voleu, ho comentem amb més detall, però fins aquí la intervenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna. Realment ens ha portat dades, ens ha portat recomanacions de llibres. M'ha faltat una sèrie. Conceptes. Després us dic sèries. I, Mònica, crec que caldria canviar la presentació. Està aquí. Està aquí. Es diu eleccions... Ho veuen, me'n recordo que posat en català. Aquí. Sí, perfecte. Molt bé. Doncs, endavant. Molt bé, bona tarda i moltes gràcies per convidar-me i de fet em va molt bé que hagi començat l'Anna perquè hi ha punts que de fet jo també volia tocar i hi ha punts que crec que estarem d'acord i punts que potser no tant i crec que això fa molt més interessant que si ens repetim l'un amb l'altre. Per tant, jo de fet m'ha agradat molt una cosa que ha dit ella i que m'ha sorprès perquè amb el títol de la presentació començant per què va guanyar Trump jo pensava, jo començaré per què ha perdut la Harris i llavors m'has pres el punt aquest perquè ja ho has dit tu, perquè a mi em sembla que la pregunta és fins i tot més interessant de començar-la tal com has dit tu, de per què ha perdut, perquè al final el que ha passat és que ha perdut la Harris, el Trump de fet no ha guanyat excessivament més vots que va guanyar, de fet ha perdut vots del 2016. Per tant, en aquest sentit no hi és. Llavors, a mi, i per això crec que són dues perspectives que també, a part que en algunes coses podem estar en desacord, però que ens complementarem prou bé, perquè tu has enfocat moltíssim en el tema comunicatiu, que crec que és molt important, però no és el meu àmbit de recerca. Per tant, el meu àmbit, que és l'economia política global i l'anàlisi de l'economia política, és en el que em centraré potser una mica més. I vull fer una miqueta un recorregut històric, perquè crec que a vegades amb les anàlisis que es fan i que les dades són importants, no dic que no ho siguin, però ens donen una foto, i ens donen una foto d'un moment, però en si les dades no ens poden explicar els perquès. Simplement ens ensenyen què és el que ha passat. I per entendre el que ha passat, és important d'entrada aquestes dades per veure què ha passat, si no és pensament màgic, però llavors hem de fer aquesta interpretació, de veure i d'on ve i què ha passat. I aquí, en la interpretació, al final és on hi ha el debat, perquè les dades, poc, és la foto i ja està. Llavors podem dir sí, tens raó, sí, les dades és el que diuen i acabem. Llavors aquesta interpretació, per mi, l'hem de començar molt abans d'aquestes eleccions, l'hem de començar molt abans del 2020 o del 2016 o fins i tot de l'Obama, perquè crec que la interpretació, i s'ha parlat molt aquests dies, amb experts i menys experts, de canvi d'època i que això canvia tot. I jo personalment no crec que estiguem davant d'un canvi d'època. Crec que estem en la consolidació política d'un canvi d'època que va començar als anys 70. I crec que és diferent la perspectiva en aquest sentit. Per què ho dic? Perquè crec que el canvi d'època va començar als anys 70 i va començar, de fet, amb la presidència de Nixon. I sobretot amb una decisió que molt sovint s'oblida, però és una decisió que ens ha canviat la vida a tots i a totes, no només als americans. I és la decisió que va prendre Nixon l'any 71 d'eliminar l'estàndard de l'or del dòlar. Per què és una decisió que crec que significa el canvi d'època? Doncs perquè és el moment en què el diner es va alliberar de qualsevol tipus de control polític. I es va alliberar també d'una altra cosa, es va alliberar del valor de producció i es va alliberar de si mateix. Què vol dir? Intentaré fer-ho
el més simple possible per aquells que no necessàriament siguin experts en economia política. Això vol dir que fins a l'any 71, si tu imprimies un bitllet de 10 euros, havia d'existir aquell valor de 10 euros en algun lloc. I aquell valor havia d'existir de manera física, en or o en dòlars, però els dòlars que s'imprimien existien en or. Llavors no podies tu simplement crear diner o crear valor perquè sí, havia d'existir en una cosa real, existent. En el moment en què això desapareix, no només pots imprimir el que et vingui de gust, sinó que el diner en si no ha de tenir un valor real. I això és el que dona pas al que molts anomenem la financiarització, per exemple, el que veiem en el mercat immobiliari, i això comença a canviar les relacions de manera radical. Fins als anys 70, si tu volies tenir diners, tant si fos com a treballador com a empresari, havies de fer alguna cosa, o havies de produir alguna cosa. Doncs, si tu tenies ànim emprenedor, doncs el que havies de fer era muntar-te una fàbrica i fer cadires. I venies les cadires i allò, doncs, si ho feies bé i t'anava prou bé i eres prou competitiu, doncs mira, t'aniria molt bé, si no, doncs adéu-siau. A partir dels anys 70, per fer diners, de fet, la millor manera de fer diners, i no és que em dediqui a donar consells de com fer diners, i no ho faig gaire bé tampoc personalment, però segurament no és fer cadires. La millor manera és amb les noves indústries que en aquell moment despeguen de manera enorme, que de fet en anglès fan servir un acrònim que es diu FIRE, que seria finances, assegurances, i la R i la E és real estate, mercat immobiliari. Llavors, aquestes noves indústries que poden agafar embranzida gràcies a que el diner s'ha alliberat del valor, i de fet són indústries especulatives, perquè bàsicament poden fer diner de l'existència del diner. Aquestes indústries són les que comencen a agafar més força a partir d'aquell moment, més que les indústries anteriors. Per això també a vegades parlem d'aquestes zones postindustrials que tu comentaves, perquè evidentment hi ha el que feia cadires o el que feia cotxes o el que feia no sé què, no és tan bon negoci com si agafes i et compres un edifici de pisos a Barcelona i o bé el llogues o bé el tornes a vendre d'aquí 6 mesos per un 30% més. Els cotxes triguen més a aconseguir-te aquest retorn i les cadires encara més. Llavors, us ho poso així una mica a grosso modo, també he de dir. Llavors, aquest procés es desenvolupa a nivell global, no és un procés només als Estats Units, el que passa que és una decisió inicial dels Estats Units. Aquest procés porta tota una sèrie de conseqüències polítiques i porta en si mateix un projecte polític que de fet no comença a aparèixer l'any 71, apareix més endavant i apareix, que tu l'has mencionat, amb en Reagan, per exemple, o amb la Margaret Thatcher, com els dos grans noms que representen aquest procés a partir de finals dels 70. O sigui que l'expressió política, de fet, triga una mica més del que ja s'ha vist en la política econòmica. I això veiem que es va desenvolupant a partir dels anys 80 pràcticament arreu del món. Aquest procés es consolida, o es comença a consolidar o comença a crear-se com una hegemonia, sobretot a partir dels anys 90. Perquè a partir dels anys 90 no hi ha una batalla política sobre això. La batalla política sobre l'economia ha desaparegut. I això es demostra amb l'aparició de la presidència de Clinton i el tipus de polítiques que fa Clinton a la Gran Bretanya amb les polítiques de Blair, que és aquella tercera via que en deien, que és una socialdemocràcia que és una mica més amable, que potser intentarà que no et moris de gana o que fas una miqueta més amable, però sense tocar precisament el que és la política econòmica i monetària, que ja desapareix completament i és molt més complex i podríem estar hores parlant de com es fa això, però la política econòmica i monetària i la política fiscal desapareixen del debat públic.
desapareixen d'allò que es pot decidir. Per tant, desapareixen d'aquella democràcia que dèiem, perquè tot allò ja no és part. I diferents països ho fan de manera diferent. Hi ha països que el que fan és independitzar els bancs centrals i, per tant, el Banc Central és un òrgan tècnic independent i ja tant és qui governi que les decisions les pren el Banc Central de manera independent. A la Unió Europea, per exemple, el que es fa és la Unió Monetària i, per tant, els països ja no poden prendre decisions sobre com es gestiona tot això, perquè la decisió ja passa en un altre lloc. Als Estats Units, amb la Reserva Federal, hi ha un procés d'independència d'aquesta Reserva Federal i ja tenim tot un àmbit molt gros que ja és igual que votis, que no s'hi pot fer res. Per tant, la democràcia aquesta il·liberal, d'alguna manera, cada cop, o liberal, cada cop es va fent més petita. Cada cop allò que aquells a qui elegim poden fer ho tenen pitjor. Llavors, tot aquest procés, i podem estar molt de temps, arriba a un punt en què té un repte enorme, on tot això pràcticament es col·lapsa, que és el 2008, 2007-2008. Hi ha un col·lapse de l'economia global amb centre als Estats Units altra vegada, per tant aquest 1971 arriba al punt pràcticament final al 2007-2008 i allà és un moment on s'obren possibilitats, de canvi, que no passen, però hi ha una possible obertura. És a dir, fins a aquell moment segurament no hi ha cap altra possible obertura. En aquell moment sí que hi ha un moment de possible obertura. Sabem que la gestió d'aquella crisi per part de la gran part dels governs en aquell moment és una gestió de dir s'han de salvar els bancs. De fet, a les meves classes d'economia política a Texas tinc una diapositiva que tinc una fotografia de George Bush i de Stalin. I els pregunto als alumnes què tenen en comú en George Bush i l'Stalin. Llavors em miren amb aquesta cara que m'esteu mirant vosaltres. S'ha tornat boja o s'ha equivocat de les fotos que ha col·locat. Llavors els dic que són els dos caps d'estat que en tota la història del món han posat més diners, han invertit més diners de l'Estat en períodes curts de temps. Perquè, de fet, en George Bush es va gastar de manera molt immediata la mateixa quantitat ajustant pel canvi pel tema de paritat per salvar els bancs l'any finals del 2007, principis del 2008, que l'Stalin en els primers 5 anys. Per tant, tenim un procés d'intervenció de l'Estat realment considerable. Després l'Obama ho continua i, per tant, perquè hi ha aquell moment de canvi. Però per què dic que aquest moment és important? Perquè aquest moment és important perquè, sobretot a partir del 2011, però comença el 2009, comença a haver-hi un procés de revolta popular arreu del món. Aquí, l'expressió que vam tenir aquí va ser el 15M, els Estats Units, per exemple, van tenir Occupy. I és un procés de revolta popular que és global i que no s'havia vist a nivell de la quantitat de gent, del tipus d'arguments, del fet que continuava en el temps, que no era allò que la gent sortia al carrer una horeta i tornaven cap a casa, sinó que allò continuava i que, a més, era global, perquè passava a molts llocs. De fet, un periodista britànic va anomenar l'any que ens vam atrevir a somiar de manera perillosa. I ho deia com a nivell global, que va ser com aquell any que va fer trontollar una miqueta tot. I jo crec que us parlo d'això perquè crec que és un moment molt important, perquè és el moment on hi ha tota una sèrie d'interessos, i aquí entrem en el tema comunicatiu, que diuen aquí ara sí que està en perill. El 2007-2008 l'hem salvat. La crisi financera la vam salvar. Però ara estem tenint tota aquesta gent que ens està reclamant un altre cop i ens està parlant de qüestions econòmiques. Feia 30 anys que no en parlàvem. D'això no en parlava ningú li importava. Què hem de fer?
I aquí es comencen a posar, alhora que tothom ens estem fixant en aquest 15M, en aquest Occupy, resulta que alhora que està sortint tot això, està sortint un altre tipus de moviment, que en el cas dels Estats Units era el Tea Party, i que és radicalment diferent al que hem vist en política de la dreta o del Partit Republicà o en la política aquesta més respectable, més de gent sèria, d'alguna manera. I assumeix tot el que serien els repertoris habituals d'un moviment social. I això queda una mica com per sota els marges. Sembla com que no està passant. Fins i tot el mateix Partit Republicà ho ridiculitza molt sovint. O sigui, la gran líder del Tea Party va ser la Sarah Palin i una gran part del Partit Republicà fins i tot la veien com un personatge una mica ridícul. Això li passa al Trump. De fet, quan es presenta a les primàries, la major part del Partit Republicà no s'hi oposa gaire pensant que ens ha vingut aquest boig i ja està, ja no el votaran. Hi ha com un punt de ridiculitzar tot aquest moviment que, evidentment, a partir del 2016 comença a ser menys ridícul perquè es veu... I us estic posant el tema global perquè crec que és molt important, perquè res de tot això passa de manera única o exclusiva en un lloc. O sigui, el 2016 per mi és el moment en què s'acaba aquest procés de somiar de manera perillosa per part de la gent, de les revoltes populars, i comença un rearmament per part de l'altra banda. I aquest rearmament pren forma amb en Trump, pren forma, per exemple, a la Gran Bretanya amb el referèndum del Brexit, i pren forma i coincideix en el temps. Hi ha aquest rearmament de dir, ui, al tanto, controlem una miqueta aquesta... I el Trump, de fet, és l'expressió política d'aquest procés. Jo mateixa l'he teoritzat i altra gent ha fet servir el mateix concepte com un procés de neoliberalisme autoritari que, com us dic, comença l'any 71, però, de fet, no aconsegueix consolidar-se, crec, possiblement fins ara. Ara, també us he de dir que el tema de les consolidacions, potser d'aquí un any em torneu a convidar i us dic que ha passat alguna altra cosa, però sí que potser m'animaria a apuntar que és un procés d'aquesta consolidació. Qui hi ha darrere, sense ser excessivament conspiranoica? Doncs hem de pensar, i com em dedico a l'economia política, i una de les coses que crec que a vegades la ciència política ens hem oblidat, que de fet ja als anys 50 els politòlegs ens ho deien, que quan analitzem la política hi ha una pregunta bàsica que hem de fer, que és la pregunta que hauríem de començar qualsevol projecte de recerca, qualsevol pregunta. I la pregunta és qui se'n beneficia? De qualsevol projecte polític, de qualsevol política. És la gran pregunta que als anys 50 els politòlegs era la primera que es feien i ara la primera que ens fem és qui té les dades. Però qui se'n beneficia? Llavors, recordeu el que us deia de les dues lluites o les dues possibilitats de produir valor, de produir diner, de produir... Doncs tenim, d'una banda, un sector productiu que evidentment està en declivi, aquí també podem tornar a parlar de la globalització, podem parlar de moltíssimes coses, però que hi ha un declivi d'un sector industrial productiu i un increment molt gran de tot el sector financer a partir dels anys 70. Però se'ns complica molt la cosa, perquè seria molt fàcil de dir, i mira, podria dir-ho i ens quedem aquí, que el Partit Republicà és el partit del sector financer i que el Partit Demòcrata és el partit que representa el sector productiu. Això tampoc no seria ben bé així. És força més complicat i després ara sí que us ensenyaré una mica més de diapositives. Però per les diapositives que us he posat és més aviat d'exemples o de temes clau que crec que exemplifiquen algunes d'aquestes qüestions. Abans d'entrar a les diapositives només volia dir una altra cosa, i és que al final una de les diferències, o potser el per què ha perdut la Harris, i ja us ho dic abans de començar, és que no ha sigut capaç, jo crec, sempre he pensat que els projectes suposadament d'esquerres i els projectes suposadament de dretes, i ho dic amb moltes cometes, sobretot en el cas americà del que podem considerar esquerres o dretes.
però per situar-nos en un mapa que més o menys entenguem. Normalment les esquerres tenen més oportunitats de poder guanyar si són capaces de generar esperança, si són capaces de generar un moment d'il·lusió, un moment de pensar que les coses poden ser millors o que hi ha una certa esperança. I les dretes normalment tenen un avantatge en aquest sentit, que és que el que els beneficia és el ressentiment. No cal que et prometin que les coses siguin millors, sinó que et donin una explicació que a tu més o menys et sembli bé per aquest malestar que sents. Llavors això, clar, costa de gestionar i al final el que ha sigut capaç de vendre aquest ressentiment o de saber empaquetar el ressentiment davant d'un candidat que no és capaç, o en aquest cas una candidata que no és capaç de generar esperança, doncs ens podem acabar de trobar. I ara, en tema de qüestions importants, que aquí hi ha diverses coses que de fet l'Anna ja ha comentat, però hi ha com diverses qüestions que crec que són importants en aquestes eleccions, perquè crec que es parla poc i que potser a vegades a Europa no ens n'adonem. Als Estats Units, en molts estats, des de fa un parell d'anys, que l'avortament és il·legal. I això és un tema força seriós. És il·legal a partir de les 6 setmanes. Això per qualsevol persona que mai ha menstruat o que ha conegut algú que ha menstruat, segurament sabreu que molt sovint les 6 setmanes no donen temps, en molts casos, ni poder saber que una persona pot estar embarassada. Què vol dir que l'avortament sigui il·legal? Perquè jo crec que a vegades no ens n'adonem del que vol dir. Vol dir que tota una sèrie de drets de salut es converteixen en il·legals. Perquè si l'avortament és il·legal, no és només il·legal per la dona que vulgui avortar, sinó que és il·legal pels metges que el puguin fer. I determinar en quin cas pot ser o no pot ser avortament després d'aquelles 6 setmanes. I us poso 2 casos, perquè aquests 2 casos, de fet, n'hi ha força més, però aquests 2 casos van passar el 30 d'octubre i l'1 de novembre, és a dir, uns dies abans de les eleccions. L'estat de Texas és un dels estats que té la legislació més restrictiva sobre l'avortament, és les 6 setmanes i sense excepcions. No hi ha excepcions ni per incest ni per violació. No hi ha cap tipus d'excepció permesa, en cap cas. I la justificació dels legisladors de l'estat de Texas, de fet, va ser que si després d'una violació o després de l'incest una dona es queda embarassada, o en molts casos una nena, és perquè Déu ho volia. I davant de la voluntat de Déu, la resta no podem fer-hi absolutament res. Els 2 casos que us presento del 30 d'octubre i de l'1 de novembre són 2 dones que van tenir avortaments espontanis i que van anar d'urgències a l'hospital i amb tota l'espera que van haver de fer els ginecòlegs per poder sol·licitar el permís per poder tractar-les, van morir. Us ho explico perquè va passar, una va ser un dia, el dia següent no va haver-hi cap morta i el dia següent hi va haver una altra. Per tant, realment és una ocurrència que està sent més i més important. Crec que és una qüestió important i que en aquesta campanya va ser una de les qüestions crucials. La Kamala Harris en va fer realment un dels punts importants de la campanya. En Trump, de fet, també va comentar-ho i fins i tot es va fer com una mica, es va desdir una mica del que feien els republicans, però recordeu el que us deia de l'esperança. El dret a l'avortament s'ha perdut als Estats Units sota la presidència d'en Biden. No que ho hagi fet en Biden, o sigui, no confongueu les paraules. No estic dient que en Biden fos responsable, en cap cas. Però què va passar? Part d'aquesta estratègia movimentista de la dreta americana o de l'extrema dreta americana, que crec que li podem dir, durant la presidència de Biden va ser fer servir els estats, on sí que governaven, per impulsar canvis que després, a través del poder judicial, a través del Tribunal Suprem, canviessin o acabessin desprotegint o traient les proteccions constitucionals d'altres
de drets que s'havien assolit. Per tant, aconseguir canvis importants sense la necessitat d'estar a la presidència. I els drets reproductius van ser un d'aquests canvis brutals. Clar, què passa? Com li expliques a la gent? Perquè al final és el que ha passat. Els drets reproductius s'han perdut sota la presidència de Biden. No es van perdre sota la presidència de Trump. I podem ser tots politòlegs, i podem entendre la separació de poders, i podem entendre com funciona el Tribunal Suprem, i podem entendre com funcionen els estats subnacionals. Tot això estic convençuda que ho podem entendre. Però què passa? Amb aquest tema concret, la presidència d'en Biden no va generar esperança. Al revés. Va generar, suposo, o ho vaig viure en aquell moment, va generar de pensar, bueno, és que tant és. Vull dir, al final, tant és que sigui el Biden, que sigui... I la Kamala, de fet, la Kamala Harris, en tota la seva campanya, tampoc va dir instaurem els drets reproductius, perquè tampoc ho pot fer necessàriament. Per tant, hi ha un límit, no? I aquest límit perjudica molt més amb un que amb un altre. L'altra qüestió que crec que també ha estat fonamental i que tampoc se'n parla gaire és el tema de les armes. La fotografia que us he posat és de fet de fa 2 anys, on van morir 19 nens i nenes i mestres a Uvalde. Uvalde, de fet, és una petita ciutat a Texas. A més, van haver-hi més problemes, hi ha hagut també tota una investigació sobre el paper de la policia local, han hagut de fer fora tota la policia local per tot el que va passar, o sigui, va ser tota una qüestió força greu. No és el primer tiroteig i assassinat en massa en una escola. De fet, als Estats Units, el principal perill de morir d'un nen per qüestions accidentals, o sigui, per qüestions que no són de salut, etc., és que moria en un tiroteig. És la primera causa de mortalitat infantil accidental. Vull dir que realment és un tema força bèstia. Què passa? Que els republicans, una miqueta, a nivell comunicatiu, l'estratègia que seguien molt sovint amb els demòcrates era de dir, bueno, que viene el lobo, no? Si venen els demòcrates ens prendran les armes, i per tant no voteu demòcrates perquè el que volen fer és acabar amb això i prendre totes les armes. Què passa? Que la Kamala, en lloc d'anar amb una proposta sobre la regulació de la tenença d'armes, va sortir en una entrevista parlant que ella té una arma i que està molt feliç que tothom tingui armes. Per tant, un altre cop generant el no distanciament. O sigui, posant-ho, suposo que avançant-me el que acabaré dient, és una miqueta aquella idea, no? Si em costa el mateix la marca blanca que l'altra, doncs no ho sé, potser me'n vaig cap a la no marca blanca, no? En aquest sentit. Més, sobre el tema de la frontera, que potser aquí és on estic més en desacord amb el que comentava l'Anna, també potser perquè he viscut a la frontera durant 10 anys, pràcticament. Llavors, són d'aquestes qüestions que és un dels punts, potser, que comunicativament jo crec que s'ha explotat més sense necessàriament representar el que passa. Un parell de coses. La fotografia aquella que es veu la gent amb aquestes mantes tèrmiques, de fet, és una de les fotos, de les moltíssimes fotografies durant l'època de Trump, que va crear una sèrie de polítiques realment molt deshumanitzadores a la frontera. Segurament recordareu tota la qüestió de la separació de famílies. La meva universitat tenia 2 campus, un dels campus estava just a la frontera, o sigui, quan estaves al campus veies la frontera, i durant aquella època hi havia, bàsicament, com que no es processaven les sol·licituds d'asil, el que tenien era a la frontera tot de tendes de campanya amb connexions per Skype per fer els processaments
de la gent que sol·licitava asil. Llavors anaves a fer classe a través de tot de tendes de campanya on s'estava processant aquestes sol·licituds d'asil. En aquest cas estan amb les mantes tèrmiques perquè els col·locaven a diversos llocs, però en molts llocs on feia un fred excessiu i de fet en molts casos les associacions de drets humans les van anomenar aquests llocs hieleres del gel, de la congelació. Però, altra vegada, en Trump ha fet molta campanya sobre la frontera i una campanya que realment està plena de mentides de la inseguretat que hi ha a la frontera, del número de persones que creuen la frontera, del que es viu a la frontera. De fet, una gran part de la frontera són parcs naturals on pots anar a passejar absolutament tranquil·lament i no hi ha ningú que intenti creuar ni que et digui res i et vas trobant la policia fronterera que et van dient hola i tu els dius adéu i tan feliços. Vull dir que el dia a dia de la frontera és més aquest que no pas aquestes imatges que venen donades. També per la manera com està la frontera organitzada, és a dir, la frontera dels Estats Units i Mèxic són pràcticament 4.000 quilòmetres. No està ballada tota perquè és impossible de ballar. L'Obama quan va començar a ballar, el Clinton va començar a fer una miqueta de balla, després l'Obama va fer pràcticament la balla que hi ha ara i el sistema de gestionar la frontera que tenen és que hi ha molts trossos que no hi ha balla. I això des d'una perspectiva policial es fa perquè llavors vol dir que només has de controlar aquells trossos on no hi ha valla. I per tant no necessites tenir efectius durant 4.000 quilòmetres, sinó que tens trossets, que són els trossets on la gent pot creuar d'aquesta manera. Per tant, tota aquesta idea de gent esperant a la frontera per entrar no ha estat ni és el cas fins que realment en Trump sí que va tancar fronteres, tot i que, de fet, tota la seva idea de construir un mur va ser absolutament fals i no va ser una de les grans falsedats només va servir per donar contractes a empreses lligades al conglomerat de Trump i poca cosa més. I us he posat a Biden un altre cop, al juny del 2024, suposo que no sé si perquè les eleccions venien aviat, va decidir impulsar tota una sèrie de polítiques de securització de la frontera que, de fet, eren pràcticament idèntiques o són pràcticament idèntiques a les polítiques que en Trump ja havia fet. Vull dir que no hi havia pràcticament cap tipus de diferència en aquest sentit. Per tant, no és que durant en Biden allà creuava tothom que volgués, sinó que ha sigut més del mateix, la deshumanització continua. Mèxic, de fet, actua com l'estat on la gent s'ha de quedar mentre estan gestionant. El problema, de fet, s'ha traslladat, si s'havia traslladat en qualsevol moment, al nord de Mèxic. El nord de Mèxic està avui en dia ple de camps de refugiats en condicions completament deshumanitzades. La frontera a la banda dels Estats Units segueix sent parcs naturals i policia fronterera que la majoria del dia va dient hola a la gent que va caminant per allà. L'altre punt que crec que és molt important i lliga amb el que us deia de Nixon i en Reagan, espero no sé si em faràs callar, però és, no sé si n'heu sentit a parlar, jo crec que és un dels punts que s'hauria d'estar parlant més, és el projecte 2025. El projecte 2025 és un pla polític, una proposta de govern que té 900 pàgines. Us la podeu baixar d'internet si voleu. Només us aviso que us fan donar el correu electrònic i després us m'aixecaran de correus m'ha passat. Llavors us ho aviso i després al cap d'uns dies t'oblidaràs i pensaràs i per què aquesta gent m'està enviant a mi tot això. El projecte 2025 ha estat redactat per una fundació que es diu la Fundació Heritage. La Fundació Heritage és un think tank neoliberal i d'extrema dreta que va començar a operar als anys 70. Jo, com us deia, que els 70 ens van tornant. Aquesta Fundació Heritage, de fet, han fet congressos, conferències on en Reagan era un dels habituals, la Margaret Thatcher també era una de les habituals
I ara han fet aquest programa de govern on el Donald Trump no ha dit específicament que serà el seu programa de govern, però sí que és cert que totes les veus que sembla que en saben donen per entès que serà el programa de govern que s'impulsarà i, de fet, molts dels punts que apareixen en aquest projecte apareixen en els 20 punts del Partit Republicà amb la plataforma que es va presentar Trump. Què ens diuen? Bé, són 900 pàgines, però així, a nivell de resumir tots els punts que crec que són més importants. Una expansió del poder executiu, una expansió del poder de l'oficina del president. Per què? Perquè consideren que, de fet, durant la primera presidència no va poder fer prous canvis perquè l'oficina del president tenia límits. Llavors, intentar treure aquests límits. El punt que crec que és molt important, aquesta expansió, per cert, és una miqueta per erosionar aquesta separació de poders tan coneguda dels Estats Units, que al final no sé si la necessitaran tant, perquè, de fet, ara controlarà la Casa dels Representants, el Senat, i controla, de fet, pràcticament el poder judicial, per tant, no sé si hi ha tant de problema, però un punt molt important és el control polític de la burocràcia federal. La burocràcia federal i l'anterior presidència van estar en guerra. La burocràcia federal és des dels treballadors dels aeroports, treballadors del Departament d'Educació, treballadors del Departament de Justícia, tots els departaments que venen de l'Estat federal. Fixeu-vos si van estar en guerra que durant 3 mesos els treballadors federals no van cobrar el sou cap al final de l'anterior presidència. Vull dir, la guerra ha estat enorme. Per què vol aconseguir aquest control polític? Perquè considera que aquests treballadors, en lloc de fer cas al president, estan fent cas a un element d'una burocràcia independent i, per tant, han de tornar aquí. Crec que serà molt interessant perquè quan parlem de la separació de poders als Estats Units, fins ara molta gent no parlava de la burocràcia com un altre possible poder. Crec que això serà un punt important i que si canvia, sobretot, fins i tot si ho portem aquí amb debats que s'estan fent sovint sobre si cal professionalitzar el funcionariat i la burocràcia, etc., que és el que han fet allà, i ara hi ha aquest retorn d'intentar no professionalitzar la burocràcia. Ja ho veurem perquè es diu que l'Elon Musk serà el tsar de l'eficiència i precisament el tsar de l'eficiència, una de les coses que tindrà és la burocràcia i què fem la burocràcia. Per tant, aquí ja veurem com aniran. Però també té altres elements sobre les universitats. Aquí tenim el Vance, que a part d'escriure el llibre aquest del Hillbilly Elegy, també, doncs, això de fet és una conferència que va fer ell a l'Associació de Conservadors Nacionals i el títol de la conferència era "Si les universitats són l'enemic", perquè realment el que hi ha també en aquest projecte 2025 és un atac enorme en l'educació, les universitats, però també altres nivells d'educació. Hi ha des de l'intentar de privatitzar els nivells inferiors d'educació fins a través de bonus escolars i que la gent pugui triar a quina escola van i que les escoles siguin privades, fins a un atac molt gran en les universitats que altra vegada ja ha començat en molts estats. A Florida, per exemple, des de fa 2 anys és il·legal de parlar de gènere, classe o raça. Sé que segurament hi ha sociòlegs a la sala, no sé ben bé com es pot fer sociologia sense en cap moment parlar de raça, gènere o classe, no en tinc ni idea, i de fet com a politòloga en el meu cas, per exemple, seria força complicat moltes de les classes que faig si això fos una cosa que no pogués en cap cas anomenar. Llavors hi ha tot un atac força gran amb això. També us vull recomanar un parell de llibres per entendre una miqueta aquest vot d'on ve. Aquests 2 llibres han sortit fa poquíssim, fa pocs mesos. El primer és de 2 politòlogues americanes que han fet un estudi brutal, han fet una enquesta amb més de 1.000 xèrifs de tot el país
I és per entendre l'agència política, en aquest cas del cos policial dels xèrifs. Una de les coses als Estats Units que també s'ha desenvolupat en els darrers anys és l'agència política de la policia, com a actor polític. Com a actor polític que endorsa candidats, que endorsa presidents, però que a més actua com a campanya de segons quins candidats. Per què us dic que això és important? Perquè precisament en aquestes zones postindustrials de la que us parlava l'Anna, és una de les feines més comuns. Si tu mires els pressupostos municipals o dels comtats, depèn del lloc, però fàcilment entre un 60 i un 90% d'aquests pressupostos municipals i dels comtats van a pagar policies. I per tant, fer-te policia, de fet, és una de les millors opcions de feina i són dels empleadors més amplis que hi ha en moltes zones que es troben en aquest tipus de llocs. Per tant, et trobes moltíssim. De fet, on estava, els sous, amb sous en alguns casos comparativament bons, a la frontera, si et fas policia, guanyaràs tant o més que un mestre en un institut. Per tant, us podeu imaginar que en molts casos, molts dels meus alumnes el que volien era fer-se policies, perquè segurament tindrien un sou i una opció de vida més positiva que en altres llocs. I el segon és similar, de fet, però és d'una periodista, la Jessica Pisco, que també ha analitzat tot aquest poder que a nivell local tenen els xèrifs o els policies locals. I això jo crec que va molt lligat també amb el tema del poder de l'Església Evangelista, perquè al final són els dos grans grups que en aquestes comunitats fan comunitat. I si tornem als anys 70, la destrucció de comunitats també va passar per la destrucció d'una altra organització que era vital per a aquest tipus de comunitats, que eren els sindicats. Llavors, quan desapareixen aquestes estructures comunitàries, aquestes estructures que el que fan és crear caliu, crear sentiment comú, crear objectius comuns i crear maneres d'entendre el món de maneres diferents, el món ara l'entens a través de la policia o de l'Església Evangelista. I l'Església Evangelista, per mi, no crec tant que sigui important si en Trump li agrada o no li agrada o si és molt creient en Déu, però bàsicament no són mossens, són pastors. Els pastors estan fent mítings polítics a cada moment. Per tant, t'ho trobes sovint. Què més? El que us deia abans dels interessos, ja aniré acabant, dels interessos que hi ha darrere. Com us deia, no és tan fàcil de dir, doncs aquests de l'economia FIRE van pels republicans i els pobres que encara fan cadires voten els demòcrates. No és així de fàcil i és també on es pot fer servir aquesta idea dels demòcrates com a poder corporatiu dels Estats Units, etc. De fet, en aquest cas, un dels possibles assessors econòmics principals de la Harris, si hagués guanyat, ja s'havia dit que seria el CEO d'Uber. Per tant, tenim també que fins i tot parlem molt de Silicon Valley donant suport a Trump, però veiem que també hi ha diferents elements de Silicon Valley que poden donar suport. Això, de fet, és una notícia del Financial Times d'aquesta setmana. Però sí que és cert que hi ha guanyadors econòmics molt immediats del resultat. Els guanyadors econòmics molt immediats ha estat Bitcoin, ha estat Tesla, el sector de les criptomonedes. De fet, no us he portat la notícia, però una de les coses, i n'hi ha moltes, les podeu trobar. En Trump, de fet, ja ha parlat dels Estats Units convertir-se en la primera nació de criptomonedes del món. Ja hi ha tot un element que... Jo crec que a vegades això ens sona una miqueta com a ciència-ficció, pràcticament. I, en canvi, jo crec que és un punt molt, molt important a tenir en compte, tant a nivell del que això significa, amb el que us deia al principi amb el tema del diner, perquè això, de fet, és un alliberament del diner a un altre nivell encara més alt del que jo us explicava. Perquè aquí, de fet, no hi ha ni reserva federal en aquest sentit. És a dir, això sí que hi ha un nivell de desregulació molt més elevat, però després també fins i tot a nivell
Ecològic, o sigui, ens sonen com que aquestes coses viuen a l'espai, en un espai que no és el nostre. De fet, els centres de dades de Bitcoin, per exemple, estan a Texas i han provocat la fallida del sistema elèctric, de la xarxa elèctrica de Texas, durant moltes vegades causant morts per la fallida d'aquesta xarxa elèctrica també. I tenen una petjada ecològica també impressionant. Per tant, hi ha com diverses coses a tenir en compte. L'altre punt que crec que és important és que crec que, per exemple, aquesta campanya la Harris no ha parlat de sanitat, o pràcticament no ha parlat de sanitat. Ha dit alguna cosa, però molt poca cosa. I, de fet, la sanitat és un tema força important. Això, de fet, és una enquesta del setembre on pregunten si s'està parlant prou de sanitat. I el 67% consideren que no. I, de fet, els demòcrates, el 78% consideren que no s'està parlant prou. Quan parlem d'aquests 14 milions de vots, i al final si parlem de per què va guanyar l'Obama, per exemple, o per què va guanyar el Biden, van guanyar perquè la gent va anar a votar. I quan veiem en els darrers anys, les darreres eleccions, quan guanyen els demòcrates, és perquè aconsegueixen excitar a la seva base, aconsegueixen aquella esperança que us deia. Si tu no estàs parlant d'allò que els importa en aquest 78%, hi ha molts que no aniran a votar. Anar a votar als Estats Units és molt més complicat que anar a votar aquí. En molts estats, registrar-te és horrorós. Després, tot plegat és un procés que realment has d'estar molt convençut per anar-hi. Hi ha gent que fins i tot pot ser que perdi el sou del dia per anar a votar. Per tant, si tu no estàs fent que allò et faci sentir que valgui la pena, molt possiblement no hi aniràs. Amb el tema dels ingressos, això de fet ha sortit, ara no recordo si va ser ahir o avui, però ha sortit publicat al Washington Post. I de fet trobo interessant que els més rics sí que han augmentat el seu suport en aquestes eleccions i de fet els que cobren menys de $50.000 sí que han reduït el seu suport. Que per tant sí que hi ha que al final aquella idea de la gent està votant contra els seus interessos potser no tant, que sí que hi ha un element. El que passa que potser el que ha passat és que molts d'aquells d'allà baix no s'han vist representats o esperançats per poder anar cap allà. Us he portat també algunes més sobre raça i gènere, però també com que l'Anna ja ho ha comentat una mica, ho deixaré aquí. Molt bé, moltes gràcies. També, perquè al final sembla que tots som discursos i marcs i ens oblidem del més bàsic, que és el substracte econòmic, que ha quedat a banda i que és explicació de... Les coses no són un bolet, no? Tenen una arrel i una evolució i una explicació. I a banda, jo no sé, però a mi em dóna la sensació que Harris anava molt a la defensiva, mentre que Trump anava marcant una mica també el pas. Jo crec que això també es podia veure i molt interessant aquesta idea que has fet de la policia com a constructora de comunitat en un espai on, que eren les esglésies, però sindicats i altres... Això és Tocqueville, no? Ja l'esborrem. Molt bé. Doncs, escolteu, si us sembla, si voleu puntualitzar un a l'altre del seu discurs, i si no, el que faríem és un torn obert de paraules. Sí? D'acord. Algú vol intervenir? Preguntes? Comentaris? Molt bé, farem una primera tanda. 1, 2 i 3. D'acord. Farem tandes de 3, Volia parlar sobre una variable que no s'ha comentat, no he vist que s'hagi comentat a cap lloc, i és, per exemple, el que parlaves això del Bitcoin. Allà als Estats Units tinc entès que molt sector jove inverteix en criptomonedes. Això creieu que ha tingut alguna mena d'impacte per afavorir els resultats en Trump?
Sí, de fet, clar, perquè no hi ha temps d'explicar-ho tot, jo en aquest cas crec que hi ha un moment molt important el 2020. Jo, molta de les coses que faig a nivell de recerca és sobre protesta i moviments socials. Jo crec que el 2020 hi ha 2 punts molt importants que passen, que un és el moviment del Black Lives Matter, que és un moviment col·lectiu, etc., contra el poder, contra tal, però hi ha un altre moviment que passa i que passa molt més desapercebut, que és molt més individual, que és el moviment de gent, sobretot jove, en molts casos nanos joves, del GameStop. El GameStop és una botiga de videojocs. És una botiga que la gent ja ha jugat al videojoc, vas allà i el venen de segona mà, i llavors vas i te'l pots comprar una mica més econòmic, i hi havia botigues per tot arreu. El GameStop resulta que arriba un moment, com passa amb aquestes economies anteriors, que se'n fa fallida. Doncs, a més, als Estats Units des de fa temps hi ha unes aplicacions que hi ha el Robinhood, sobretot Robinhood, que és la que es va fer servir més, que el que fan és que fraccionen les accions. Llavors, tu pots jugar a la borsa, també venen criptomonedes, però un dels punts que pots és a la borsa sense haver de comprar accions senceres. O sigui, tu pots comprar 10 cèntims d'una acció que pot valdre 5.000. Què passa? Que això, d'alguna manera, democratitza la borsa, perquè això vol dir que molta gent, amb molt pocs diners, pots comprar diferents accions. Llavors, amb això del Robinhood, què passa? Que molts nanos joves es baixen l'aplicació i comencen a comprar accions del GameStop quan està a punt de fer fallida. Clar, això comença a fer-se com la pólvora i de cop GameStop ja arriba a un punt en què, de fet, pràcticament col·lapsa Wall Street, el 2020. També hi ha un moment de pandèmia, la gent està avorrida a casa, doncs vaig comprant, però més això, que pots anar comprant amb 5 cèntims, amb 10 cèntims, o sigui, vas comprant amb tonteries, però ho està fent moltíssima gent alhora. Jo crec que aquell és un punt d'inflexió, perquè a més això es presenta pràcticament com una acció col·lectiva en què tot aquest jovent aconsegueix aturar, i de fet les botigues encara continuen. Però amb aquesta connexió molt ràpida amb les criptomonedes. Després també amb aquest element, al final la gent ha de sobreviure, llavors les criptomonedes també hi ha aquest element pervers però democratitzador de fer diners. Depèn de com ho puguis fer, doncs pots anar fent. Llavors jo crec que això és un punt molt important i també d'organització col·lectiva entre joves. Jo volia afegir una cosa. Quan el Donald Trump perd l'any 2020, el seu equip fa una anàlisi de per què han perdut i tenen la sensació, la conclusió a la qual arriben és que han perdut pels homes, no han perdut per les dones, és que han perdut un 5% dels homes. Llavors tota la campanya, quan contracten a la Susie Wiles, que per cert tenim per primera vegada una dona cap de gabinet a la Casa Blanca, i la Susie Wiles és la persona que aconsegueix 2 coses, que el Donald Trump es contingui una mica, no del tot però una mica, i la que li dissenya tota la campanya. I li dissenya una campanya i li diu el que hem de fer és, sempre ho diu, max out the men and contain the women. És a dir, no toquem gaire temes de l'avortament i tal i qual perquè això cabrejarà molt a les dones, és a dir, han passat una mica com de puntetes i tal i qual, i tota la campanya estava basada en recuperar aquest 5% dels homes. I un dels targets principals van ser els homes que feien servir criptomonedes. És a dir, per primera vegada a la història de les eleccions nord-americanes, un dels segments on s'han anat explícitament és aquest noi jove que fa molt de gimnàs i tal, i quan arriba a casa vol ser milionari a través de les criptomonedes. I és la primera vegada que s'ha fet servir anuncis publicitaris només per ells. O sigui, és la primera vegada. Sí, només afegir també que el fill del Trump i la Melania, el Barron, ha muntat una empresa de criptomonedes fa pocs mesos i que, a més, el seu pare està en el Consell Assessor de l'empresa. Vull dir que també hi ha tot un element. Sempre són d'empreses familiars amb el Trump. Sí. Llavors també hi ha aquest element afegit de qüestió. Però hi ha tot el tema de Silicon Valley i un Silicon Valley molt connectat amb aquest tipus d'elements futurístics. Després hi ha un punt, si em permeteu, ja sé que m'he enrotllat molt, però de narcocapitalisme. O sigui, quan parlem d'extrema dreta parlem de moltes coses,
però sí que el que està veient als Estats Units és cada cop més una força més elevada a través de l'Elon Musk i aquesta gent. Hi ha un llibre que no us l'he portat perquè no us el recomano perquè està molt mal escrit i no val la pena, però és un llibre que de fet va estar escrit coautorat pel pare del Rees-Mogg, que va ser un dels ideòlegs del Brexit. Doncs el seu pare va escriure un llibre als anys 90 que es deia L'individu sobirà. I era un llibre d'aquests de... Al Silicon Valley se'l compraven tots, un d'aquests de paperback i tal, i tots els encantava. El PayPal li encantava, l'Elon també li encantava. El llibre l'he llegit, eh? Sí? Però està molt mal escrit. Està molt malament escrit, però és interessant, eh? És molt interessant, sí. I bàsicament l'argument és que, i això en parlàvem al principi, l'argument bàsic és que estem en un moment de catàstrofe, o sigui, de catàstrofe, i de catàstrofe climàtica, social, de tot tipus, i que els únics que els estats seran incapaços de sostenir-nos en aquesta situació de catàstrofe i que els únics que triomfaran en aquesta situació de catàstrofe són aquells que siguin sobirans per si mateixos, que puguin aconseguir la sobirania. A veure, també és més pervers, perquè no només espera que la catàstrofe arriba, sinó que també apunta que és interessant accelerar la catàstrofe per poder ser més exitós com a element sobirà. Això va portar, de fet, a molts d'aquests executius de Silicon Valley a tenir grups de recerca per analitzar quines serien les zones més segures del planeta. I, de fet, si ho busqueu ho trobareu perquè hi ha reportatges de Guardian i d'altres llocs. Van identificar un lloc a Nova Zelanda que era el lloc més segur del planeta. I allà al mig de Nova Zelanda, aquests bilionaris es van començar a comprar terrenys i es van començar a fer búnquers. I al final el govern de Nova Zelanda va dir que fan tots aquests venint aquí, i van veure el que estaven fent i van canviar la llei de qui podia comprar amb certes bases de residència i tal. Per què us ho explico això? Perquè sembla com una cosa molt tronada. No és tan tronada quan connectes amb el següent pas de Bezos i Musk, amb l'exploració espacial i la vida a Mars. És a dir, hi ha tot un element que es va combinant i que no m'enrotllo més, però que crec que és important. I només per acabar-ho, tot el tema de les criptomonedes no només és als Estats Units, també s'està començant a veure aquí. O sigui, els partits polítics ja són molt conscients de que hi ha un jovent totalment addicte a tot el tema cripto, i sobretot em consta que Vox ja va darrere de tota aquesta gent. O sigui, no és una cosa només als Estats Units, sinó que és una cosa que ja estem acá, o sigui, ja el tenim a casa, no esperem que això sigui el dels Estats Units, i sí que és veritat, i després molt relacionat amb aquest llibre, que és un llibre que sí que és veritat que està molt mal escrit, però és un llibre molt interessant, o sigui, perquè realment és un llibre de, diguem-ne, és com el gran mite del triomf dels americans, d'aquestes persones que arribaven i havien de crear els seus propis imperis, doncs ara ho pot fer qualsevol. I això és una cosa que els encanta als americans. I és aquest de l'home, el self-made man, tots l'home que comences des de zero i contra totes les adversitats del món i acabes construint el gran imperi. Ara, amb el cripto, i també és una cosa que quan van començar les criptomonedes i tothom es reia d'elles, això és una cosa superfric i de no sé què, no sé quant, i resulta que si haguessis comprat al principi encara series absolutament milionari. I és un tema també de tenint en compte amb el que intentem ridiculitzar en totes aquestes coses, perquè és un fenomen molt més complex del que ens pensem. Sí. Hi havia dues paraules, si us sembla, fem les dues seguides. Sí. Hola, moltes gràcies. M'ha encantat la intervenció de les dues, moltíssimes gràcies, he après molt, entre elles que potser el tram no ho havia fet tan malament l'altra vegada. La imatge que tenim, almenys des de Barcelona, és, jo crec, molt distorsionada i simplista dels Estats Units. M'ha cridat l'atenció la gràfica de la pujada del preu de l'habitatge durant l'època del Biden i m'ha cridat l'atenció també el que ha dit la doctora Mònica Cluan en relació a aquests nous sectors que fan diners d'aquesta manera, des dels 70 al Nixon i tal. I llavors la meva pregunta era com veieu el rol d'aquesta qüestió concreta en l'elecció americana i com veieu aquesta qüestió a casa nostra, perquè estem també en una emergència habitacional amb un preu de l'habitatge disparat i creant jo crec una joventut emprenyada que ja veurem per on ens sortirà, si ens sortirà per les criptomonedes, pel Vox o per altres coses que encara no hem de veure. Gràcies.
la meva pregunta és una mica desendreçada, estava intentant veure com ho plantejava, però primer de tot moltes gràcies, sobretot pel tema econòmic, perquè és una banda que jo no toco gens, aleshores moltíssimes gràcies per això. Però trobo que m'ha faltat una mica de, també perquè és un temps limitat, però una mica de punt en el tema de gènere, perquè crec que no només Harris ha fet moltíssima campanya amb el tema de l'avortament i amb el tema de posar dintre la llei federal l'avortament, que no ho ha fet Biden en els 4 anys que podria haver-ho fet, però a més trobo que el nivell de violència amb el qual s'ha reaccionat a la victòria de Trump per sectors d'homes molt d'extrema dreta trobo que és bastant preocupant, sobretot amb allò de Your Body, My Choice i totes aquestes coses. Però tot i així trobo que, tot i Harris ha fet campanya perfectament amb el tema de l'avortament i que és un tema que a les dones els hi preocupa molt, que potser els homes tenen el cap a una altra banda, tot i així no ha servit de gaire, sembla que la gent no s'ha mobilitzat igual. Aleshores, no sé quina seria la vostra llegida d'això, si és que la gent li preocupa molt més altres temes, potser més del cost de vida i que simplement el Partit Demòcrata s'ha quedat una mica tebi. Totalment. O no sé, com ho veuríeu. Sí, totalment. És que, a veure, jo, la Kamala Harris, la Kamala Harris quan va perdre, tothom, la primera resposta va ser, ha perdut per ser dona, no? I moltes vegades és que és dona, i ja ens ha passat 2 vegades, una contra la Hillary Clinton, una altra contra la Kamala Harris. La Kamala ha perdut perquè ha fet una campanya dolentíssima, punt. I a veure, era impossible fer-la bé, perquè tenia 3 mesos, el problema va ser que el Biden no deixava el lloc allò de feina fins a l'últim moment, hauria d'haver deixat-ho més, perquè posar una campanya als Estats Units és una cosa hipercomplicada. A veure, les campanyes duren 2 anys i hi ha un motiu pels quals duren 2 anys. Però a part, és una senyora molt polaritzada, amb unes dades de popularitat baixíssimes. Llavors jo penso que en Europa teníem allò de, bueno, anirà tot bé, i és el wishful thinking que us comentava abans, no? Volíem haver pensat que aniria bé quan realment les dades... A veure, és una senyora que tenia un equip que no li deixava posar-se davant dels periodistes perquè no sabia, era plenament conscient que no era capaç de contestar bé 2 preguntes seguides. És a dir, el problema no és ser dona, és que no era la dona adequada. Jo estic desitjant que surtin dones, però vull que surtin dones molt potents. I el que comentaves tu trobo que és interessantíssim, que són els temes de dones que ens preocupen com a dones. A veure, la Kamala ha fet una molt bona... ha tret molts bons resultats entre dones negres, pràcticament ha arrasat, entre dones blanques universitàries sí que ha arrasat, dones latines està més o menys fred a frec i dones sense estudis universitaris sí que és veritat que el Donald Trump ha tret molts bons resultats. Però sí que és veritat que aquesta vegada els temes de les dones no era el més important de l'electorat, a l'electorat li preocupava sobretot el tema dels preus de l'energia, li preocupava el preu de la vivenda i li preocupava la inflació. O sigui, tu parlaves amb la gent del carrer i el que et deien és arribo al supermercat i el que abans costava $4 ara em costa 40, punt. I era així, punt. I no ho han sapigut veure, no? I jo penso que els drets de les dones són molt importants i s'han de treballar molt bé en campanya, però penso que a la Harris li ha faltat fer un gran paquet econòmic. I clar, després de 4 anys del Joe Biden, que també és una persona amb un dèficit de credibilitat molt ampli, intentar treure's tota l'ombra del Biden és molt complicat en molt poc temps. Però era això, o sigui, el tema de les dones crec que estava en 7è lloc. L'última vegada que ho vaig veure només li interessava el 31% de l'electorat. És a dir, tota la resta, o sigui, el gran tema va ser l'economia. I el que comentaves tu, i així ja acabo, el tema de la vivenda, va haver-hi un vídeo al New York Times que ho explicava superbé, que deia que precisament el gran problema dels Estats Units, que és un lloc enorme, perquè dius, nosaltres perquè tenim... Clar, Barcelona és que està tancada, és que no podem créixer, però els Estats Units que tens com a extensions magnífiques de terreny, no? Precisament va demostrar un vídeo al New York Times, que és un diari bastant pro-demòcrata, que precisament els pitjors estats on s'ha gestionat el tema de la vivenda han estat precisament els estats tradicionalment governats pels demòcrates. És a dir, en estats tradicionalment republicans, com era Texas i tal, el tema s'ha gestionat d'una manera millor que no pas el tema en els temes demòcrates. Han fallat diverses coses, tot el tema del control de preus, que ara està molt de moda, si controlem preus, no ha funcionat, és a dir, en comptes de millorar les coses les han empitjorat, i realment
no hi ha una proposta, sí que és veritat que tenen un mercat de lloguer molt més dinàmic que el nostre, però quan passes una frontera dels 25 anys i tal, el que vols és comprar-te una casa, aquí, allà i en qualsevol lloc del món. I sí que és veritat que els salaris han baixat moltíssim i la capacitat de poder adquisitiu. I després, no sé si veieu alguns de vosaltres, algun d'aquests programes de decoració que surten al Divinity i tot això, són interessants per una següent. Sempre que surten la gent d'això és els valors de les cases són desorbitats, és a dir, una casa de 2 habitacions i tal et costen milions d'euros, o sigui, és una cosa absolutament desorbitada, no? I realment una persona amb un sou normalet és impossible que pugui assumir-ho, no? I després assumo un altre tema, que també és que moltíssima gent amb el tema de les hipoteques fallides, recordem que es van quedar al carrer de la nit al dia, és que va ser rapidíssim, no? Quan va patar tot el tema del sistema bancari, de fet el sistema bancari peta pel tema de les hipoteques, o sigui, és un tema molt complex. Els demòcrates amb l'Obama no van donar solució, el Biden tampoc li ha donat solució i ja veurem amb el Trump què fa. Algunes coses, a veure, començarem el tema de gènere i també que ara s'ha posat molt de moda això de dir, bueno, el problema és el tema de que si és massa woke, que si no sé què woke i tal. Jo, personalment, el que he vist i el que veig és que els que fan política identitària avui són l'extrema dreta. I l'extrema dreta el que està fent és agafar certs col·lectius, com les persones trans, com les persones LGTBI, com les dones amb el tema dels drets reproductius, i o bé ridiculitzar-les, o bé directament atacar-les, o bé directament atemptar contra les seves vides. I aquí és una de les qüestions primordials. Per tant, sembla que els hi preocupi més amb ells aquests col·lectius que no pas l'esquerra. L'esquerra, en lloc de defensar-los de manera oberta, diuen que estem fent massa coses woke o us esteu preocupant massa dels lavabos. Al final, el que es preocupa de qui va al lavabo d'on és l'extrema dreta i l'esquerra no està fent gens de cas. Jo crec que això és un perill molt greu perquè l'esquerra està completament regalant el relat a l'extrema dreta d'una manera molt perillosa i torno al que deies de si vivíem millor quan Trump. Jo, de fet, vaig arribar als Estats Units cap al final de la presidència de l'Obama. La presidència del Trump va ser terrible. O sigui, em vaig trobar que pensava que anava al país més ric del món, perquè és el que ens diuen, i vaig acabar visquent enmig d'una crisi humanitària a la frontera. Vaig acabar visquent en una situació en què alumnes meus estaven amb por per la seva vida, pel fet de ser qui són, res més. Cap altre tipus de qüestió. Amb alumnes, explico, és una anècdota, però al meu primer trimestre allà em van venir unes alumnes, jo portava allà 3 setmanes, o sigui, estava encara en versió Barcelona, i em van venir unes alumnes i em van dir que feien una concentració pel dret a l'avortament al campus. I em van demanar si em feia reassistir-hi perquè l'any anterior se'ls va presentar un tio amb una pistola amenaçant-les. I van pensar que si hi havia una professora, potser, doncs, i jo, o sigui, és que, clar, jo anava amb versió, o sigui, no va registrar el cervell, i vaig dir, sí, que vindré, clar que sí, no patiu. I vaig anar allà i em vaig trobar que estava pràcticament fent d'escut humà, no per una qüestió política, sinó perquè eren els meus alumnes, perquè pensava, tampoc no vull... La situació realment és de violència i és de violència per molta gent. Aquests dies m'ha escrit personalment una exalumna meva, que és una dona trans, que està espantadíssima. Està espantadíssima perquè a més és una persona que ha exercit un lideratge per aconseguir drets de salut de les persones trans i que segurament serà una de les persones que estarà en el punt de mira més gran. Llavors, clar, ens pot semblar, es viu millor o pitjor? Bé, hi ha moltes vides que a partir del gener no és que visquin molt pitjor, és que perillaran la seva vida. I això
I mentrestant anem fent debats de si una cosa és massa woke o si aquest discurs és massa woke. Bueno, posem-nos serios, no? I per això us he posat, i no he entrat directament, però per això us he posat aquestes dues dones que han mort fa 2 setmanes, perquè no és una qüestió woke, o sigui, és una qüestió més material no pot ser. I més de si vius o no vius, no hi ha més qüestions. Després ja parlarem si els ous valen $4 o 6, però si estàs mort no els aniràs a comprar, valguin el que valguin. I hi ha molta gent que aquesta és la situació. Amb el tema de l'habitatge, sí, és un problema enorme. El que ha passat als Estats Units és el mateix que ha passat aquí, i també té a veure amb la crisi del 2008. És a dir, quan tots els productes financers que estaven relacionats amb les hipoteques, les securititzacions, resulta que ja no són profitosos, es comencen a crear nous productes, securititzacions també, però en lloc de basats en hipoteques, basats en el lloguer. Què passa? Que això obre la porta a tota una sèrie de nous actors que els estem veient a la ciutat de Barcelona i als Estats Units també els estan veient i de fet són els mateixos actors. Segur que molts de vosaltres heu sentit a parlar de Blackstone o d'altre tipus de fons d'inversió, són exactament idèntics. A moltes ciutats dels Estats Units, Blackstone a dia d'avui controla més del 60% del mercat de lloguer. És idèntic. Què ha passat allà a més? Ha passat, a més, que hi ha hagut una pujada força elevada dels tipus d'interès i que, per tant, la gent que agafa noves hipoteques poden arribar a pagar entre un 7 i un 8% d'interès. Però això és una trampa, perquè, de fet, allà no són com aquí les hipoteques. Allà la majoria d'hipoteques no són variables, són fixes. Per tant, la gran part de la gent que ja té una certa edat, que normalment voten més cap a la dreta també, aquesta gent estan pagant un 2% d'interès, que és el que es pagava fa uns anys. Per tant, no tothom està pagant aquest 8%. Però sí que el tema de l'habitatge és un drama a nivell global i que al final el que està passant és aquests grans tenidors que estan absorbint el mercat i que hi ha un monopoli d'aquest mercat. Jo voldria afegir una cosa. Quan va sortir l'Obama, precisament, que era després que esclatés tot això, una de les grans promeses que va fer l'Obama és intentar ajudar els foreclosures, aquesta gent que havien perdut la casa, és que havien perdut la casa. I realment una de les coses que explica després la victòria de Trump i que també ho explica en el llibre que us he recomanat és que realment no es va poder fer absolutament res. Hi havia una sensació de traïció entre la classe obrera molt bèstia. I això jo penso que també és una lliçó per aquí, perquè molts moviments d'aquests de Podemos i molts de Sumar i molts d'aquestes coses també van prometre moltes coses i crec que hi ha una sensació de decepció respecte a tots aquests polítics. I quan aquestes alternatives, aquests antisistemes no funcionen, doncs la gent se'n va a uns altres antisistemes, que en aquest cas és el Trump. Però en el fons el Tea Party i els altres és que en el fons estaven lluitant per lo mateix. El sistema no funciona i hem de rebentar-ho tot i començar des de zero, amb receptes molt diferents. Però clar, quan no et funciona una, la gent se'n va a una altra. És una mica la gent del pèndol, una mica d'aquestes, i ara ens n'anem cap a l'extrema dreta tota la història. Però jo vull dir, no és perquè siguin racistes, no és perquè siguin misògins, és perquè la gent està farta i el punt important que hem d'entendre és que la gent està absolutament farta de tots aquests polítics que ens han promès moltes coses i que no s'han fet. I per això després tot el tema de la crisi de confiança en el sistema i en la pròpia democràcia. Només afegim una cosa que havies dit abans, que crec que també amb el tema de la Kamala Harris, això que es diu és que ha perdut perquè és dona i tal, jo tampoc no ho apunto com el punt principal, he de dir. Però sí que apunto el que us deia, aquestes qüestions econòmiques. Crec que hi ha aquest element que us deia abans, no activar la teva base electoral. Per exemple, Biden, una de les coses bones que tenia com a candidat és que estava molt ben vist per al que és una de les bases electorals principals del Partit Demòcrata, que són els sindicats. Us pot semblar que sigui als Estats Units, però els sindicats tenen molt de poder i tenen molta gent, sobretot en sectors molt estratègics. I en Biden era una persona molt ben vista pels sindicats i per tant s'activa el vot. La Harris, amb el que us deia, per exemple, d'Uber, d'altres qüestions, no tenia aquesta connexió amb els sindicats i els sindicats no necessàriament, sí que molts la van endorsar,
però va ser un endorsament d'aquests quasi automàtic, més que Una mica light. realment de creure-te'l. Llavors, si comences a pensar aquells 14 milions de vots o aquesta gent que potser també es poden haver anat cap a altres bandes, també ens poden venir molt per aquí, sobretot estats com Michigan o estats d'aquest tipus, quan oblides la teva base electoral. Molt bé, portem gairebé 2 hores. Jo crec que 4 més podríem estar, però si de cas us sembla, farem una ronda flash, no? Si algú vol fer alguna altra pregunta o comentari, que ja seria l'última que faríem. No? Doncs us sembla si ho deixem aquí, o si voleu fer algun comentari, diguem, al final de 2 frases? Moltes gràcies. I pleguem. Sí. Moltes gràcies, i hi ha com 1000 coses més que ens hem deixat i que podríem comentar, però al final... Crec que ho hem tocat gairebé tot, com a mínim. Sí, moltes gràcies a les dues, realment ha estat d'un molt alt nivell, com sol passar amb aquestes col·laboracions que fem amb l'ICPS i el Colpis, i ens veurem properament amb altres anàlisis electorals. Moltes gràcies per assistir.